El riu Túria, al seu pas per les comarques valencianes, no només és l'encarregat de regar els nostres cultius i donar de beure a més d'1,5 milió de persones. També conforma un parc natural d'un valor ecològic incalculable. I este riu s'enfronta a dos grans problemes a l'hora de combatre els incendis forestals. Un d'ells, la gran proliferació de matèria vegetal descontrolada a les seues vores. L'altre, l'excessiva proximitat de les cases i la zona urbanitzada de la zona forestal. El riu Túria és un lloc amb un valor mediambiental impressionant, però també té unes característiques especials pel lloc on es troba. Bueno, ens trobem en el que seria el que anomenem l'interfàs urbano-forestal. És la franja que delimita l'encontre entre el sòl forestal i les vivendes. És una zona que té un alt valor ecològic, però també té un alt valor social. Les persones de la zona residencial disfruten així del parc natural i a més suposa un perill, perquè el parc natural en un hipotètic incendi impactaria directament en les vivendes en aquest lloc. Clar, i què és el que s'ha decidit a fer en este projecte que ja és una realitat? Bé, nosaltres hem identificat una situació de risc i el que hem fet és plantejar una solució innovadora que seria la creació de tallafocs verds. Així podem veure que el que hem fet és aclarir la vegetació i el que hem fet és donar-li un tractament per a que estiga preparat per impactar aquest incendi. Clar, perquè jo m'imagino que abans de tot això, per així no es podria ni passar de tot el material i el combustible que n'hi hauria. Això era un continu de vegetació i ara el que hem fet és aclarir-lo per a que les espècies que ens interessen agarren més porte i estiguen millor sanitàriament per a poder protegir-se contra aquest incendi. Francisco, ves que gestionar un projecte com este es complicat i ja heu fet moltes actuacions, ¿no? Sí, bueno, se han realizado casi 35 hectáreas de tratamiento servícola, entre ellas 8 hectáreas de eliminación de cañar. Anteriormente aquí teníamos una masa de caña muy compacta. Lo que intentamos conseguir con este geotextil es que al no recibir la luz del sol, pues no se desarrolle la caña y estará más o menos tapada un año, año y medio, y luego posteriormente realizaremos una plantación. ¿Y estas torres que tenemos así? Sí, bueno, estas torres SIDEINFO son una de las actuaciones principales del proyecto. De todas formas, coge el paraguas que nos va a hacer falta. ¿Nos va a hacer falta paraguas? Francisco, tenies raó. El que heu aconseguit en este sistema és que comenci a ploure. En el proyecto se han instalado 40 torres en total, 20 en el municipio de Ribarroja y 20 en el de Paterna. Y es un sistema que crea, como veis, una lluvia artificial cuando es necesario. También se han instalado unos sensores cuando las condiciones meteorológicas nos indican que tenemos una sequía prolongada, pues podemos hacer riegos preventivos para favorecer el crecimiento de la plantación que hemos realizado en los cortafuegos verdes. Clar, i damunt esteu fent una mena d'economia circular perquè es tracta d'aigua reutilitzada. Aprovechamos el agua utilizada por los vecinos de los municipios, que la extraemos de la estación depuradora de aguas, la regeneramos, le damos un tratamiento y la ubicamos en unos depósitos que son los que abastecen a esta red de los 40 SIDEINFO. Al cap i a la fi, la prevenció dels incendis és responsabilitat de tots. Sí, es una responsabilidad compartida. Todos podemos dar nuestro granito de arena. El nostre granet d'arena o la nostra gota de pluja.